No tingues por, de Chris Houghton. La cranqueta i el seu pare viuen en una petita bassa entre les roques. Avui és la primera vegada que la cranqueta va d'excursió al mar. Visca, visca! Els seus passets fan toc, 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 toc quan corre sobre les roques, plof, xof quan salta pels bassals i xap, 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 xap quan trepitja les algues. Pare, quant falta? Pregunta la cranqueta. Per fi arribem a la última roca. Mira, diu el pare. El mar. Ui, diu la cranqueta. Pare, no sé si m'agrada el mar. No tingues por. En aquell instant s'alça una onada enorme. Es fa més gran i més gran. S'apropa l'onada. Estàs llesta, cranqueta? Xof! Pare, crec que no m'agrada el mar. No tinguis por. Anem una mica més a baix. Ja veuràs que n'és de divertit. Però aleshores veuen una altra onada. La onada es fa més gran i més gran. Ve una altra onada. Estàs llesta, cranqueta? Xof! Pare, el mar no m'agrada gens ni mica, diu la cranqueta. Tornem a casa. No tinguis por. Ja gairebé hi som. La cranqueta s'apropa al mar, a poquet, fins que... Mira, pare, sóc al mar! En aquell instant... Una altra onada! La onada es fa més gran, i més gran, i més gran. Quan arribi i s'hi llancem. Estàs llesta, cranqueta? Xof! La cranqueta i el seu pare baixen al fons del mar. Cranqueta, mira! Els peixos s'acosten a saludar. Em dic cranqueta! Junts mengen unes algues boníssimes, corren pel fons del mar i juguen a fet i amagar. M'encanta el mar, exclama la cranqueta. Sí, però ja és hora de tornar a casa, diu el pare. Però pare, no vull tornar a casa. Tinc una idea, diu el pare. Què et sembla si esculls tu el camí de tornada? Sí! Podem tornar per allà? Podem tornar per on tu vulguis, cranqueta, diu el pare amb un somriure.